L'Ajuntament modificarà el pla de mobilitat per donar una moratòria de 2 anys a la prohibició total d'aparcar les motos sobre la vorera. En aquest temps, la normativa serà com la que hi ha hagut fins ara. No es podrà aparcar aquests vehicles a les voreres de menys de 3 metres. L'equip de govern, tot i les crítiques de Junts per Terrassa per aquesta decisió, vol donar-se un temps per adaptar la prohibició a un seguit de canvis en la mobilitat que són imminents, com són el pla d'accessibilitat i la zona de baixes emissions. S'ha de posar en marxa a principis del 23. Estem ja treballant, que hem licitat, vale, per fer el nou pla de mobilitat. Tenim que adaptar també aquesta prohibició al pla d'accessibilitat que aprovarem properament. I també, us diré més, per part del col·lectiu, d'aquelles empreses, petites empreses que tenen 2, tenen 3 motos en un període que ve que l'han passat super malament en el tema del Covid, doncs també entenem que tot això ho hem de negociar i hem de buscar la manera, vale, de que tots els interessos estiguin equilibrats. Aquest és un dels punts de l'ordre del dia del ple del mes de febrer. Un altre que es posarà sobre la taula és el Pla Local per l'Envelliment Integral de Terrassa, que contempla 4 línies estratègiques: la contribució social i cultural de les persones grans, la cura, entorns favorables i comunicació i sensibilització. La idea és disposar d'una guia que porti una mirada global i estratègica amb una durada que va més enllà d'un mandat, i que, per tant, és una mirada de ciutat i a mig i llarg termini, per tal que l'envelliment sigui present a la política pública i faciliti prendre decisions que permetin una millor qualitat de vida de les persones de 60 anys i més de la nostra ciutat. El ple de febrer constarà de 30 punts, 10 seran propostes de resolució i hi haurà 4 intervencions ciutadanes.